Els centres d'immersió, els pescadors, l'Ajuntament de Torroella de Montgrí i el Parc Natural del Montgrí, les Illes Medes i el Baix Ter s'han aliat per retirar els residus voluminosos que s'havien acumulat al mar entre la platja gran de l'Estartit i la desembocadura del Ter. Fins a dia d'avui s'havien fet campanyes de retirades de plàstic o de petits elements, però mai s'havia iniciat cap projecte com l'anomenat Fons Net. Aquesta iniciativa neix amb l'objectiu de retirar tots els elements voluminosos o pesants, com les rodes de camió o les estructures metàl·liques, que en algun moment han anat a parar al fons marí i perjudiquen l'ecosistema. Però d'on va sorgir la inspiració d'aquest projecte? Els pescadors ja fa anys que alerten que hi ha zones que limiten amb el parc natural on les xarxes se'ls queden enganxades amb deixalles de grans dimensions. I arran d'això van ser els primers a identificar una vintena de punts que podien contenir residus. Un cop això fet, amb l'ajuda dels bussos dels centres d'immersió, es van començar a submergir per poder veure què era el que s'amagava realment al fons marí. I si els pescadors havien encertat i, per tant, aquell punt era una font de residus, els bussejadors feien fotografies, gravaven les restes per avaluar la seva retirada i senyalitzaven el lloc amb boies enumerades. Però i després de tenir-ho tot senyalitzat? En aquest moment va ser quan es va haver de fer la retirada dels residus que va requerir una embarcació grua i un equip de 5 submarinistes contractats pel parc per poder-se fer efectiva. Al fons del mar s'hi va localitzar una mica de tot, però cal dir que res va ser sorprenent. Sorprès res, perquè al final som conscients, haver anat sota l'aigua, jo m'he trobat un mort que hi havia per ancorar una vegada que era un vàter, que li havien posat una mica de formigó dintre i era un vàter. No hem trobat res així aquesta vegada, però sí que hem trobat una gran roda amb pes, que pesava 150 quilos, vull dir que realment pesava, i l'utilitzaven com a mort per embarcacions, potser fa 20 anys que estava allà. A través d'aquesta iniciativa s'ha conscienciat a la població una vegada més i s'han pogut veure les quantitats de residus voluminosos i pesants que s'oculten al fons marí.